L'economia, l'energia, la vida social i cultural no poden continuar com fins ara si volem apostar realment per la sostenibilitat. Ens calen canvis importants que ens impliquen a totes i tots. És hora de decidir com volem viure i conviure i canviar el model. Cal actuar ja. I ho hem de fer de manera conjunta, responsable i continuada. Per assolir una ciutat més pròspera, inclusiva, equitativa, resilient i responsable, necessitem aglutinar el màxim de ciutadania, entitats i institucions compromeses amb un futur millor. Necessitem que totes i tots ens sumem al compromís ciutadà per una Barcelona més sostenible 2024-2034. Perquè aquesta dècada serà fonamental per aconseguir una ciutat més sostenible i responsable dels impactes del nostre estil de vida a escala local i global. El compromís de la xarxa Barcelona Més Sostenible respon a l'objectiu de ciutat d'ampliar la xarxa d'aliats i aliades compromesos amb l'acció climàtica. Suma-t'hi com a entitat, empresa o associació. Suma-t'hi com a comerç. Suma-t'hi com a centre educatiu. Suma-t'hi com a veí o veïna de Barcelona perquè tu també pots entrar en acció en el teu dia a dia. La suma de les nostres accions vers un mateix objectiu és la clau per afrontar els grans desafiaments de ciutat. Per això a Barcelona impulsem una nova línia d'acció, els reptes col·laboratius de ciutat. Comencem i ja ho fem amb dos grans reptes, la descarbonització i l'estalvi d'aigua. Suma-t'hi. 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 Suma-t'hi.